tornem a ser aquí amb les activitats pel confinament, pel Covid. Ara he pensat que estaria molt bé fer alguna cosa per les persones grans. Ja sé que justament en molts de casos no fan servir l'ordinador, però és que quan el fan servir no el fan servir com a lleure. I jo crec que és interessantíssim, al cap dels 20 i pico anys d'experiència que porto fent classes, el que he descobert és que és imprescindible jugar. Igual que és imprescindible jugar fora, no? I jugar quan la mainada jugui, que la mainada faci castells de sorra, no? Però en el cas de les persones grans, el fet de fer-ho amb un ordinador ajuda molt als temes de motricitat, temes de memòria. I llavors jo he buscat 3 coses imprescindibles, només 3. Una, els jocs de memòria. És una adreça que es diu juegosmemoriagratis.com, la teniu aquí davant. Hi ha senzills, mitjans i difícils. Vale? Els senzills són això, és un memory de tota la vida, molt bàsic, val? Jugar i simplement trobar les parelles. Vale? Penso que estava per aquí. Vale? Hi ha 3 nivells i estan... Bueno, és molt senzill, està molt bé. A part de que és interessant, els que sou més joves, ajudar aquestes persones a utilitzar aquesta eina. Sembla que fem la famosa bretxa digital, no? Sembla que a partir d'una edat no poden utilitzar-lo. Doncs sí, prestem-los, deixem-los al nostre ordinador perquè no trencaran res, fem-los un enllaç en aquest joc que els interessa i deixem que practiquin, que està molt bé. Vale? Aquest és un. L'altre el recomano per qualsevol edat de nens, adults, tothom, que és el Mahjong. Vale? No deixa de ser també un joc de parelles, però requereix una agilitat mental, una agilitat visual. Arriba un moment que tens un entrenament boníssim. Val? Llavors, una de les millors pàgines que hi ha és aquesta, tomahjong.com. Per què? Perquè hi ha diferents tipus de taulell, des de més senzills i més visuals a coses més complicades i fins i tot en 3D. Vale? I ja us dic, està molt i molt bé. Vale? I la tercera opció que us presento és un joc que es diu Aparca el teu cotxe. Aparca el teu cotxe es juga amb les tecles amb les tecles, perdó, m'he quedat penjada, amb les tecles allò del ratolí. Llavors has d'entendre que és com si conduïssis, o sigui, has de tirar endavant, enrere, dreta, esquerra, a la vegada, igual que quan ho fas quan gires el volant i poses la marxa enrere, no? No pots només girar i no avançar en una direcció o una altra, no? Doncs aquest cas és el mateix, no? Llavors tu estàs aquí i amb les tecles de direcció, doncs, què faràs primer? Tirar endavant, girar, com que no l'hem encertada bé, doncs intentar adreçar això una miqueta, sempre mentre ajustem amb les tecles. Vale? No és pas fàcil, No és pas fàcil per ningú, ni per nens ni per adults. Però requereix molta atenció, molta motricitat. Penseu que amb la gent gran sempre m'ha passat que jo el que vull és que oblidin que estan amb un teclat, amb un ordinador i que l'únic problema que tinguin és solucionar això, com aparcar. Doncs és qüestió això de que els ensenyeu les 3 tecles bàsiques, perquè en aquest cas són 4, els 4 botons direccionals i res més, i acostumar-se a això, si cal, amb 2 mans. Si cal, doncs amb els 2 dits índex, amb 2 fa servir davant i darrere i doncs amb 2 fa servir dreta i esquerra. Però proveu-lo, ajudeu-los, que els agradarà molt. I si no, doncs jugueu vosaltres. Vale? Vinga, fins una altra.